Esperada jornada de màxima calor en tota la zona, sobretot de l'àmbit del Mediterrani, on en aquestes hores ja s'estan donant valors de temperatura prou elevats, sobretot en les zones de València i d'Alacant. Tal com dèiem ahir, en aquest moment les temperatures són de 41 graus a Xàtiva, 39 a la ciutat de València i 41 graus a les zones de Múrcia i també de Molina de Segura. La regió de Múrcia també està rebent gran part d'aquesta onada de calor, de fet, de manera directa. Algunes zones de Mallorca també tenen temperatures prou elevades a aquestes hores, entre 36 i 37 graus en punts com Mallorca o també Pollença, en la zona central de l'illa de Mallorca. En aquests moments té una màxima de 37 graus. La zona de les Illes Balears serà una de les zones també més afectades després de l'interior de la província de València, d'aquesta onada de calor que possiblement donarà temperatures una miqueta més altes avui, perquè encara estem a unes hores en què les temperatures poden pujar un parell de graus més, perquè estem en hores de màxima radiació solar i en aquests moments les temperatures poden pujar una miqueta més i marcar eixos 40 graus també en la ciutat de València i 41 més en la ciutat de Xàtiva, en punts de Xàtiva, de l'entorn de Xàtiva, que és on es situa la zona del sud interior de la província de València, aquesta zona geogràfica que està molt ben orientada cap als vents del sud-oest i que dona temperatures prou elevades durant quasi tots els estius. Avui també s'està portant la palma i estan donant temperatures de 41 graus. En les zones de la província de Castelló, en l'interior, temperatures prou elevades a aquestes hores també, 38 graus a la ciutat de Segorbe, i en l'extrem interior de la província de Castelló també s'estan donant entre 36 i 37 graus. També aquestes temperatures s'estan donant en la zona del litoral i prelitoral de la província de Castelló, on les brises sí que han confluït i han suavitzat una mica les temperatures, sobretot en la zona del sud del prelitoral i litoral i també en punts del nord de la província de Castelló, del prelitoral nord de la província de Castelló. Zones com Vinaròs a aquestes hores tenen 31 graus i un 40% d'humitat, al igual que la zona de Tarragona i Barcelona tenen temperatures entre 31 i 33 graus en zones com Barcelona i Tarragona. A aquestes latituds no ha arribat l'onada de calor de manera tan directa i les brises han confluït i han suavitzat les temperatures, però sobretot s'ha notat també a la zona del prelitoral i litoral de Castelló, on les temperatures sobre tenir la massa d'onada de calor a sobre no s'ha notat tant aquesta pujada tan sobtada de les temperatures, tan pronunciada de les temperatures com en les províncies de València, que han patit o estan patint una pujada de temperatures prou important tant en l'interior com en les zones del litoral, on esperem en les pròximes hores que es puguen batre rècords de temperatura en tot l'àmbit del Mediterrani. En les zones del litoral de València s'esperen avui temperatures de fins a 39 a 40 graus, tal com s'estan donant a aquestes hores ja a la ciutat de València, com dèiem al principi. En la pedania d'Artesa hem tingut avui una màxima de 36 graus a l'espera de que puguin pujar, segons les previsions, fins als 37 graus en les pròximes hores. Recordem que encara estem en una hora en què les temperatures poden pujar i les brises marines, encara que acompanyen avui, han entrat una mica més càlides del que sol ser habitual, però encara així han refrescat l'ambient i no han